Ens trobem a la històrica finca del Castell de la Bleda, al bell mig de la denominació d'origen Penedès, per parlar d'un fet singular i diferent, per explicar-vos que aquesta verema 2025 és la primera verema en què tots els vins de la denominació d'origen Penedès seran 100% ecològics. I per això avui ens acompanya el seu president, en Joan Huguet. Bon dia, Joan. Hola, bon dia, Josep. Sembla que ho tenim, això, eh? Com ha anat aquest procés? Al final és la primera DO del món que és 100% ecològica, amb una certificació oficial europea coneguda, diguéssim. No? Sí, sí, sí. És això, és la fita, és el titular. Sí, sí, però és així, de fet, no? Perquè som la zona d'Espanya que té més percentatge d'ecològic, o sigui, tenim un 100% d'ecològic dins de la DO. Tu i jo ho tenim molt clar que és un vi ecològic, perquè fa anys que hi treballem i sabem la feina que hi ha darrere i sabem les virtuts que té un vi ecològic, però com ho explicarem això al consumidor? Com li farem entendre al consumidor què vol dir un vi ecològic? Sí, això ja m'ho vaig plantejar fa un temps, perquè vaig dir això, ho haurem d'explicar, però que ens entengui tothom. Pràcticament, quan comentem, parlem de que és un producte sense substàncies químiques. A la vinya no tenen cap substància química, ni insecticida, ni fungicida, ni herbicida, i fem servir adobs naturals, que venen d'animals, són fems compostats. No tirem adobs artificials. I molta feina a la vinya, perquè fer ecològic vol dir molta més feina. Vol dir un pagès molt més implicat, que amb molta més sensibilitat per la terra, que segueix molt més la vinya, que la xafa més, que la trepitja més. Exactament, no hi ha res gratis, no? Està clar. Sinó que implica molt més risc, més feina a la vinya, de manera que, lògicament, també hi ha més costos, sí. Però una mica pensem que al final som el que mengem, som el que bevem, i hem de tenir cura de tot el que ens... I el resultat s'ho val, aquest esforç. I espero que hi hagi més DOs catalanes, que són petitones, i que no ho tenen difícil per ser 100% ecològiques. Veient lo convençut que estàs tu, estic segur que els consumidors a poc se'n donaran compte del gran pas que hem fet a la denominació d'origen Penedès. Espero que sí, i si no, encara no siguin consumidors de vi, que sàpiguen que aquí cuidem el paisatge com un jardí, com si fos el jardí de casa. Moltes gràcies, Joan. A tu, Josep. Crec que amb les teves explicacions ha quedat clar a tothom què vol dir el pas aquest important que ha fet la denominació d'origen Penedès. I penseu que el 2025 només és el primer pas. És el primer pas que ve d'un llarg camí, però és el primer pas per continuar amb un camí de futur, amb un camí perquè més gent assumi amb aquesta producció ecològica, amb aquesta cura del medi ambient, amb aquesta aposta decidida per la sostenibilitat i per posar en valor tots els atributs que té aquesta gran zona que és la denominació d'origen Penedès. I aquest treball és un treball col·lectiu que farem entre elaboradors, pagesos i tota la gent del món del vi del Penedès.